El Festival del Còmic de la Comunitat Valenciana Esplash celebra la Gala de Lliurament de Premis 2020. Dissabte passat, el casal jove del Port de Sagunt va acollir l'esdeveniment d'esta setena edició que s'ha vist afectada per la Covid-19 amb la reducció de tota la programació a una única jornada Esplash. La Regidoria de Joventut i Infància de l'Ajuntament de Sagunt i la Conselleria de Cultura organitzaren la jornada que va començar amb la xerrada Còmic vs Covid, amb la presència dels autors premiats i editors, així com una zona on els autors i autores signaven les seues obres premiades. La gala va comptar amb la presència de l'alcalde de Sagunt, Darío Moreno, que va lliurar el Premi Más Còmic a la secció postdata del periòdic Levante el Mercantil Valenciano i el Premi Millor Àlbum Nacional a Laura Pérez, per Ocultos. A més, també es va comptar amb la presència del regidor de Joventut i Infància, Guillermo San Pedro, que va lliurar el Premi Divulgació Còmic a la revista Quadernos de Còmic. A més, les 2020 va atorgar també el Premi Millor Àlbum Nacional, que en guany ha sigut exaequo, a Agustín Ferrer per Mies. El Premi Humor Gràfic a la retratista Mamen Moreu. El premi Millor Guió a Ricardo Bilbor per El vell i el narco, amb dibuixos de Max Vento. El premi Entendre el present a Pedro Riera pel guió i a Sagar pels dibuixos de l'obra Intinsar en l'exilio. El premi Splash Project a Anabel Colazo, arreplegat per la Cúpula Edicions. El premi Millor Àlbum Internacional a Tilly Valden per la seva il·lustració en un rayo de sol. El premi Una vida de vinyetes a Miguel Calatayud. I el premi Trajectòria Internacional a Herman Huppen, arreplegat per la Cúpula Edicions.